Mercedes és un aspecte que fa molts anys que ho té molt en ment, i el tema més important en Mercedes és la seguretat, amb tots els models, des del classe A, des de l'Smart, fins al classe S. El Collision Prevention Assist consisteix en un sistema que consta de 3 apartats. El primer apartat és que se'ns encén una llum al quadre de màndols amb un triangle d'advertència de color vermell. El segon apartat és que ve seguit d'un so acústic que nosaltres sentim a dintre del cotxe. I el tercer apartat, que sense tocar el freno, el vehicle fa una potència de frenada fins a un 60%. Sempre i quan hi hagi una mida pròxima al vehicle de davant.